Hola, sí, se sent. Bueno, doncs bona nit i gràcies per aguantar, perquè són hores, ja comencen a ser hores una mica intempestives. M'agrada definir aquesta pel·lícula com una pel·lícula, una ceba de capes i un mirall incòmode, perquè segurament tots ens hi sentim reflectits d'alguna manera, tots ens sentim pares i fills moderns, i en el fons hi ha aquelles zones del silenci i de la incomoditat. Llavors us proposaria, no sé, comencem pels nivells més evidents, potser, no? Els nivells d'anàlisi més evidents, que és el tema del silenci, no? La famosa escena del sofà. Àlex, explica'ns com la veu crear, com la veu viure. Bueno, quan vaig llegir el guió em vaig sentir molt identificat amb moltes coses d'aquests silencis i aquesta impossibilitat, aquesta incapacitat de parlar de certes coses amb la teva filla i de verbalitzar i d'explorar una proximitat, un diàleg obert i sense tabús, sense embussos, parlar de les coses, no? Llavors, és una cosa que em va frapar quan vaig llegir el guió i vaig dir, hòstia, crec que ho entenc, el no entendre i no saber com enfrontar-se a tot això, no? I quan vam començar a assajar les escenes per la pel·lícula, clar, et trobes amb la directora, que és la teva filla, que és l'actriu que fa del personatge, que és la teva filla, i de fet hi havia una escena que vam rodar prèvia a aquesta escena del sofà que explica molt bé d'on ve aquesta incomoditat, però que en el fons està bé que no hi sigui a la pel·lícula. I és que la passejada aquella que fem per la muntanya continua un trosset, hi ha un moment que ens agafem de la mà i passa un noi jove i ens mira en plan, ui, aquests que són pare i filla o són un senyor amb la seva amant o... I llavors... Sugar daddy, no? Això. I deixo anar la mà. I per això després ella diu, tu et sents còmode amb mi? Ve d'aquest moment previ que hi ha hagut, no? Però de fet a la pel·lícula no hi és i no cal, no, aquesta escena, perquè es va decidir que no tenia espai, no? Sí. Bueno, sobretot va ser una decisió de dir, de descontextualitzar-ho d'aquest moment concret i de que fos et sents còmode amb mi, com en general, no? Com sense la necessitat de parlar d'aquest moment, i que de cop ens hem adonat que funcionava el et sents còmode amb mi, estem en un sofà junts i jo em fico com així i tu de cop dius, ai, que tinc... Sí, jo crec que era molt millor no concretar d'on ve la incomoditat, perquè a més la incomoditat és general, no? És de la impossibilitat, d'incapacitat de saber què fer amb aquesta relació de pare-filla i de tot el que ens passa a nosaltres, no? Llavors, el fet d'ella voler-ho verbalitzar i voler posar en paraules una cosa que si ho poses no saps com fer-ho i si ho poses no sabràs com articular un discurs coherent sobre alguna que és molt abstracte, no? També. Ariana, des del principi les idees estaven clares? Aquesta era la intenció, més o menys, perquè abans comentàvem amb l'Àlex que algunes escenes, quan les rodàveu, semblaven molt familiars, molt quotidianes i no acabaves de veure exactament on et portava, no? Allò? Sí, quan parlàvem del projecte, perquè al final un guió és el que tu dius, no? Llegeixes i passen coses, però sí que és veritat que quan parlàvem com de la pel·lícula a nivell de direcció i on estava la mirada, era important que la mirada sempre estigués en la Mila i com la Mila interpretava cada un dels moments de la pel·lícula, no? I com estava ell en cada un d'aquells moments, perquè al final era com, hi havia com alguna cosa de parlar d'ella, no? Del seu desig, del que a ella li passa i de com hi havia com molts moments com d'aquests, no? Com moments que igual et portaven a una certa quotidianitat, però de cop com que venies d'un lloc i anaves a un altre, aquells moments com que es carregaven d'altres coses, no?
Clar, aquí hi ha una primera capa, dèiem, és una pel·lícula seva, hi ha una primera capa claríssima, que és d'on ve el trauma, d'on ve els símptomes, i aleshores hi ha una primera capa és dels silencis durant l'adolescència, de les coses que no es parlen, de les coses... Però clar, hi ha una capa molt més incòmoda que és quan remunta i se'n va als 2 o als 3 anys, no? Els jocs inconscients amb el pare, i aquí és aquesta zona d'incomoditat en què tothom possiblement diu ostres, potser jo inconscientment soc culpable de moltes coses, no? I tots ens sentim incòmodes, no? Una pel·lícula que incomoda, no? És d'aquelles pel·lícules que te l'emportes a casa i dius, hòstia... De fet, Criatura, del lloc on surt és de que l'Helena és actriu i ella, a part de fer cine, fa teatre i té també un grup de performance. I un dia estaven preparant una performance amb el seu grup de performance i que anava sobre... La performance va anar com cap a un altre lloc i tal, no? Però mentre investigaven com de procés creatiu van començar les noies que formaven part d'aquella performance a compartir experiències, no? I el primer cop que et masturbes o el primer cop que et passen totes aquestes coses i van començar a compartir com entre elles. I el que es van adonar és que algunes d'elles no només recordaven com les seves primeres experiències en l'adolescència de despertar sexual, sinó que algunes d'elles ho recordaven en la infantesa. No era el cas de l'Helena, però sí que és veritat que de cop per ella va ser en plan de au, o sigui, la sexualitat en la infantesa és un tema i hi ha gent que ho recorda, no? I com ho recorda i com es viu, no? I va ser a partir d'aquesta exploració i de parlar amb aquestes amigues que d'alguna manera va començar a s'interessar pel tema, a investigar i d'aquí va sortir aquesta pel·li. I realment, no sé, aquest serà un tema de debat, però suposo que aquesta primera sexualitat es conforma a edats de la inconsciència total, no? Sí, evidentment és una sexualitat i és una sexualitat real i que és una fase per la que passen tots els nens. Sol ubicar-se al voltant dels 4 o 5 anys. En alguns nens és més explícita i en alguns nens és menys explícita. Però si de fet parles amb professors de parvulari, tots t'ho diuen en plan de cop vas al lavabo i estan tots allà tocant-se i mirant-se i és com una sexualitat que sí que és veritat que no té a veure amb una consciència potser mental, però sí que té a veure amb uns despertars físics i amb un sentir certes coses físiques. Després això desapareix en els nens, a partir dels 6 anys desapareix i torna com a reaparèixer en el següent despertar sexual, que és a l'adolescència. Crec que és interessant també veure com és la mirada adulta la que converteix allò en un fet estrany i prohibit i tabú, no? Perquè el nen ho viu d'una forma natural i és el judici que emet l'adult, el progenitor, el pare, la mare, sobre aquesta exploració, aquesta curiositat i aquest despertar, no? Llavors és realment el que dius tu, una pàgina en blanc que es va embrutant també d'això, de limitacions, de prohibicions, de tabús, de silencis, d'incomoditats, i això van generant en l'infant una mirada d'estranyesa i d'incomprensió, no? Sí, clar, perquè a més és perquè el bo i el que genera plaer està prohibit i és dolent, no? És aquest moment en el qual d'alguna manera es perd la innocència també, no? Sí, l'etern tema del tabú i a més traslladat a una família que és bastant moderna, que no és necessàriament conservadora, etc. I diria que segurament tots els que estem aquí apliquem formes de tabú, formes de silenci, cadascuna amb els nostres filtres.
Sí, de fet, era el que ens volíem plantejar, no? No és com que no volíem plantejar un personatge que hagués viscut una sexualitat coartada, obertament coartada, perquè ha nascut en el si d'una família molt conservadora o el que sigui. El que ens plantejàvem és com, inclús en els llocs que són com més segurs, els llocs en què en teoria tu pots ser més tu, totes aquestes coses també generen una incomoditat, no? L'Helena, en vau parlar molt? Teníeu clar, tu per exemple tenies molt clar on anaven les diferents etapes, vau estar fent coaching previ sobre tots aquests temes, sobre sexualitat infantil... Vam parlar-ne, ella em va parlar de la seva experiència, em va preguntar també de quin acostament tenia jo en aquest tema a nivell personal i això, i després ens vam posar a explorar, a assajar i veure què passava, no? On era la incomoditat i aquesta comunicació i en què es generava, no? I en certa mesura jo crec que l'encert està en això, no? Generar un entorn i una família normal, aparentment, on no... Sembla que hi ha com un perill que hagi de passar alguna cosa, però no passa res, realment, més que això, que el desig i la sexualitat d'aquesta nena que es converteix en una dona és una cosa que ella no pot controlar i el món no sap com gestionar tampoc, no? Llavors, doncs, crec que era molt evident que parlàvem des d'un lloc també d'explorar terrenys desconeguts i veure què passava i com ens afectava i com ho vivíem, no? Obrim intervencions perquè jo suposo que és una pel·lícula que ens interpel·la a tots i a totes, no? No sé si algú vol obrir el foc. Ah, mira, a Paloma, molt bé. Gracias. Hola. Bueno, os felicito por la peli. Yo la he vivido físicamente. Me parece muy bella. Creo que la lectura que yo he hecho es del deseo sexual puro y duro. O sea, tú, Alex, decías cómo gestionar con una misma y los demás, pero es que es muy difícil gestionarlo. Entonces, en la peli, para mí es una pulsión, algo que está latiendo en la vulva o en el cerebro o en el pecho o en la piel que ha hecho esa reacción, pero yo la he vivido, o sea, estoy ahora como arrebatada, ¿no? Estoy como pensando, es que es muy fuerte la pulsión sexual y claro que está en la infancia, como tú has explicado, depende del niño y de la niña y se censura casi siempre, ¿no? Y en ellos está con esa libertad que no está matizada con nada. Y, a ver, para no enrollarme, cuando Albert ha dicho que hay momentos que te incomodan, yo voy a decir lo que me ha incomodado a mí, ¿no? En la infancia, claro, porque tenemos esta visión y está toda esta pulsión que no sabemos qué está ocurriendo, ¿no? Pero a mí me ha incomodado cuando Mila es adolescente, cuando ella tiene ese despertar, ¿no? Ese nuevo despertar y quiere descubrir y desea y está eso a lo bestia. Y cuando se relaciona o intenta descubrir, pues le dicen, es que están hablando de ti. O, por ejemplo, la escena en que está con el chico y dice, es que no sabía que eras tan guarrilla con esa cara de niña, ¿no? A mí eso es lo que más me ha movido, ¿no? Lo quería decir porque, claro, también la sexualidad de las mujeres está siempre estigmatizada. O sea, es como que o eres una virgen o eres una puta, o sea, no sabes hasta qué punto, o sea, si deseas, joder, qué guarra eres, si no te mueves, no te mueves. Quería dejarlo aquí porque tela marinera, y ya que estoy con esta pulsión, que habitualmente ya me acompaña, pero como yo he vivido la película con esta pulsión tan brutal, y después acabar diciendo que me ha encantado el final, porque el sonido creo que es muy, muy particular, y cuando ha acabado de esta manera con el agua, ¿no? que es como tremenda, ¿no? El mar visto como un aliviador, pero también como algo violento, porque realmente es así, ¿no? Ella se está aliviando con el mar, pero a la vez es como el medio de la pulsión. Bueno, yo lo he vivido así y ya está. Sí, ya. Total. Gracias. Bueno, lo primero, muchas gracias. A mí
Me emociona mucho que me digas esto porque es como, creo que cuando las pelis te provocan cosas físicas es como increíble y entonces me emociona mucho que criatura te haya creado esto. De lo que decías del mar, el mar estuvo siempre en la peli. Siempre en la película nos planteábamos los veranos como estos momentos de la adolescencia en la infancia, porque de alguna forma nos funcionaban bien a nivel de guión para explicar esos espacios de libertad, porque en general pues la vida de los niños y de los adolescentes es que se levantan, van al cole, y es casi como una cosa militar, ¿no? Y los veranos es igual ese momento en donde pueden pasar otras cosas. Y a la vez el mar siempre estuvo, no solamente por el tema de los veranos, sino porque el mar nos funcionaba siempre como muy bien para explicar esta metáfora que es el deseo, ¿no? De alguna forma. El mar, la playa, tiene como esta cosa de placer, ¿no? Como que es agradable, el sol, hay algo como muy placentero, ¿no? del mar, pero a la vez es como ese sitio que te da miedo, ¿no? Que entras un poco adentro, dejas de verte el cuerpo y te crea como, bueno, igual a gente no, pero por ejemplo a mí sí que me pasa, ¿no? Como que cuando dejo de verme o tal, como que te da miedo, no sabes qué hay debajo de ti, te pasan como muchas cosas, ¿no? Y de alguna forma el mar es como esta metáfora del deseo, ¿no? Que es como, tiene esta cosa placentera y a la vez, pues, cuando te adentras en este deseo hay algo que te da miedo, ¿no? Como mujer, a veces es ambivalente, ¿no? Es como este deseo que, pues, de alguna forma te pierdes en él, no sabes qué te pasa y de alguna forma, pues, queríamos terminar la película así, ¿no? Como esta chica que de repente se levanta a las 3 de la mañana, se cruza el pueblo, la playa, el bosque, que es como de, vale, es de mega super jefa hacer esto tú sola por la noche, para mí. Y no solo hace esto, sino que se mete en este mar, ¿no? Y decide explorar este deseo, como que quiere hacer esto, ¿no? Cueste lo que cueste, porque este es su proceso y quiere entenderlo. Sí, a més hi ha una altra idea que també em sembla potent, que és la successió de petits microtraumes acaben portant a una manifestació traumàtica bastant evident, no? A un cert moment, no? És un cotxe que s'acaba estrellant a un cert punt i possiblement tampoc és que no hi hagi una gran explicació, no? I això ho fa més subtil. Hi ha més intervencions, d'aquí no s'us veu gaire, però... Nosaltres seguim parlant i ja ens frenareu si teniu preguntes. Sí, a mi m'agrada també aquesta imatge del final del mar que ja està gairebé a punt d'ofegar-se, no? El mar com un perill i també aquest abisme i aquest món misteriós que és sanador i és perillós alhora, no? Hi ha aquesta sensació de perill que hi ha permanentment, no? També que és com que ella s'ha alliberat però alhora li espera un futur incert, no? I això és molt maco perquè no dona un raonament molt concret ni una explicació ni una recepta per la felicitat, sinó que és, bueno, la vida és això, és tota aquesta complexitat, està plena de matisos i no hi ha una resposta clara, no? Com us van rebre a França quan vau guanyar la quinzena a Cannes? Va ser com un terrabastall total, no us ho esperàveu? La veritat és que va ser molt fort. Nosaltres hi havíem tornat, de fet és com, vam acabar com la pel·li, amb el DCP com al braç, vam arribar a Cannes, hem com posat malaltes de tot l'estrès, com de, saps, en plan, el típic que arribes allà, et baixen les defenses i et fiques malalta, com quan acabes un rodatge o fas aquestes coses, i no ens vam quedar fins al final, vam marxar, perquè estàvem com jo, la Marta i l'Helena, com les tres engripades, i estàvem ja a Barcelona i ens van trucar i ens van dir «Ei, que heu guanyat el Premi Millor Pel·lícula Europea» i tal. Nosaltres vam dir «Ah, vale». Saps? Vale, perquè ens van dir que la quinzena era una secció competitiva i tal, i no sé què. I vaig trucar i li vaig dir «Ei, hem guanyat el Millor Pel·lícula Europea» i em va dir «Ah, vale, és guai». I dic «Sí, crec que sí». I vaig continuar treballant a l'oficina com ja dilluns a Barcelona. I vaig pensar «Hòstia, tinc un agent de premsa
que els estem pagant, doncs que facin una nota i a veure si ho publiquen a algun lloc, saps? En plan, mira, si ho publiquen en un mitjà online, doncs menos da una piedra. I truco a la premsa i li dic, ja feia una hora que ens havien avisat, i li dic, escolta, que hem guanyat aquest premi, si vols fer una nota de premsa, i em diu, tia, que acabeu de guanyar la quinzena, que això és el premi màxim, que és el que va guanyar la Mia Hansen. I jo, què? Diu, quan us ho donen? I dic, en una hora, la cerimònia de premis. Diu, vale, bueno, què fem? I em diu, que l'Helena es vesteixi i es posi unes calces que entra en premsa. I jo, què? I ja estàvem aquí i, de fet, qui va anar a recollir el premi era la noia que teníem a la productora de pràctiques que estava estudiant a la uni i s'havia agafat un visat d'estudiant per anar a Cannes i va anar a recollir el premi ella. En sèrio? Amb l'Alana, la diré de foto. Va arribar a temps, diguem, no? Era l'única Jo li vaig dir, on ets? I em diu, acabo de veure una pel·li que m'ha agradat molt, no sé què, les dona interès. Dic, vale, ja pots anar a l'apartament que t'hagis agafat, posa't un vestit que vas a recollir un premi. I en canvi l'Helena, suposo que aquesta cosa de l'exposició, no? L'exposició màxima, ella sempre va tenir clar que volia arribar a aquests límits de... No. Vale. De fet, per ell era molt raro quan escrivia el guió imaginar-se a si mateixa, perquè és com super, raro, no? Com imaginar-te un personatge que es diu Mila, que té la teva cara i que fa aquestes coses, no? Llavors, ella quan escrivia el guió no es veia com actuant-lo, i de fet, ella sempre s'imaginava que era la Paula Ribó, que abans deies. Ella sempre s'imaginava que era la Paula, i va arribar un moment que era com, el guió ja anava com avançant, ja tenia com més o menys forma, i va arribar el moment de finançar-lo, i va ser com de, hem de fer un dossier i hem de decidir qui és la prota de la pel·li perquè l'hem d'anar a vendre i aquestes coses. I ella sempre havia tingut com aquesta ambivalència, però tampoc no s'ho volia imaginar perquè era molt raro, i al final va ser com de, crec que ho vull fer jo, perquè al final com a actriu tampoc tens tantes oportunitats de cop de fer un prota. I li va venir de gust fer-ho i és que va ser molt difícil. L'Àlex us ho explicarà millor, que és com que estava allà al sofà i l'Helena el dirigia i actuava i tal, però vull dir que a nivell de producció va ser complicat, no? Fer la direcció i la direcció i l'actuació alhora, però no sé, crec que és molt guai. Ho fa bastanta gent, diguem, el Woody Allen i gent d'aquesta, però que entenc que són grans mestres els que fan aquest. Jo crec que havíem fet una feina de recerca prèvia amb la Clara Roquet molt intensa sobre aquest tema. De fet, van entrevistar moltes dones i van estar fent tot un treball de camp molt exhaustiu per sentir testimonis de dones que explicaven la seva infantesa, la seva sexualitat, els seus traumes, les seves pors, i va ser el punt de partida per escriure el guió, de manera que jo crec que ella va estar cuinant aquesta pel·lícula i aquest personatge des de molt abans, i per ella va ser un procés natural entrar a actuar una pel·lícula que estava dirigint. Crec que era més per nosaltres, que era com una mica esquizofrènic, estar treballant amb una actriu que alhora cop i volta et diu tallin, i s'anava darrere el combo a mirar a veure com havia quedat la presa, i veies que tenia una mica com una mirada exterior mentre estava interpretant, no? I això és desconcertant, però ja m'anava bé pel personatge, ja m'anava bé aquest estat. Tu havies treballat a altres pel·lícules així, amb actor, director? No, la veritat és que no m'havia passat, i és bastant curiós. També crec que és difícil de fer realment, perquè la mirada de la directora i de l'actriu està contraposada, i en el fons l'exploració de la vivència de l'actor és contrària a la mirada analítica i crítica del director, no? Llavors has de saber gestionar una mica aquestes dues vessants, però crec que ella ho va fer perfectament, no? I amb una valentia brutal, no? Brutal. Ah, sí. Hola,
Bones. Que a mi m'ha encantat, jo he flipat, la veritat, i m'he sentit molt identificat, tot i que sóc un home, però jo de fet tinc urticària crònica i de fet m'ha vingut després d'un episodi traumàtic relacionat amb la sexualitat i tot. I volia dir que el que trobo que és tan important d'aquesta pel·lícula és que m'encantaria que els meus pares poguessin veure-la, saps? Perquè sento que és molt important poder, com deies tu, saps? En el teu personatge, la teva generació vol parlar de tot i és molt oberta i tal. Crec que és tan important ara com que poguéssim parlar de coses que abans no, que era un tabú màxim, saps? I jo ho he vist amb els meus pares, hem fet molt de treball terapèutic, amb terapeutes, amb psicodèlics també, i per mi ha sigut un treball molt de guarir moltes coses que clar, que també són inconscients. Llavors, crec que per mi jo veig aquesta pel·lícula que estic flipant, encara que m'encantaria que les generacions una mica més grans poguessin veure-la i que es pugui fer que sigui una porta, saps, perquè se parlin coses que mai s'han parlat mai en tota la història, saps? Llavors, ho agraeixo molt i no sé, i volia dir-ho. Moltes gràcies. Bueno, sí, jo m'he trobat molta gent que m'ha dit gràcies perquè el teu personatge, jo sóc així i he tingut aquests conflictes amb l'educació, amb la meva filla, amb no saber com portar-ho i com fer-ho, i d'alguna manera la deriva aquesta o el fracàs, el que és educar, perquè sempre t'equivoques i sempre et confrontes amb no haver fet el que hauries d'haver fet ni fer-ho bé. Si ho parléssim tot, possiblement després ens diríem que havíem de parlar-ho tot i jo no volia parlar. No sé, jo crec que evidentment l'educar està sempre associat a un cert conflicte. Evidentment parlar, obrir i poder verbalitzar les coses és sanador i és el camí, però que hi ha alguna cosa del procés educatiu que fins i tot el que estàvem dient, que ara mateix potser som generacions que estem més preparats per això, però tanmateix continua havent-hi tants tabús i tanta dificultat per parlar les coses, verbalitzar-les, posar-li un nom i fer-ho fàcil. Facis el que facis, la pífies, diguem, no? Per molt que intentis, no, ara ho parlarem, ara no sé què, però també està generant alhora nous tipus de tabús, nous tipus de silencis, nous tipus de metallenguatges, no? En el qual els entesos, el no sé què, i segurament és difícil. Bueno, jo sé també gent que han rebut educacions molt obertes, on tot s'ha parlat i tot s'ha posat sobre la taula, després es queixen de que no volien aquesta complicitat o aquesta amistat amb els pares. Jo sé d'amics que han tingut educacions molt lliures i on tot era permès i volien un altre marc diferent al que van tenir, no? Sí. Un altre comentari, sí. Bona nit. A mi m'ha frapat moltes coses que han aparegut a la pel·lícula. M'ha semblat superinteressant i m'ha semblat una excel·lent obra d'art, però m'he quedat en dubtes, per exemple, i sí que és veritat que volia treure el tema d'això que precisament parlàveu ara, no? I, a veure, actualment, per exemple, es diu, i ja sense parlar tampoc exactament d'un gènere o un altre, no? Però que una proporció d'un 20% de la societat, una persona de cada 5, ha rebut alguna mena d'abús sexual a la seva vida. Que no cal que sigui una violació amb penetració, pot ser un tocament, i normalment sempre ens pensem que ve d'una persona desconeguda i no, realment sempre és d'entorns molt propers. Una figura masculina normalment, dintre de l'entorn familiar o d'un veí, una persona molt propera.
Com a obra d'art, a mi m'ha semblat excel·lent. Sí que, per exemple, m'ha quedat com una incògnita, no?, el tema d'aquesta urticària, no? Esperava que en algun moment, i no sé si és una cosa que ha quedat com en el misteri o per llegir entre línies o com, no?, normalment respon a que hi ha alguna cosa. És veritat que la gent coneixem l'expressió del complejo d'Edipo, no? Però hi ha el mateix també quan canviem el gènere, el complexe d'Electra, i que tothom passa en algun moment. El que passa és que podem ser conscients o no. M'ha sorprès també quan has comentat aquesta trobada entre dones, no? I que recordaven els seus inicis sexuals i algunes de la infantesa. Jo recordo el de la meva infantesa i el tinc molt clar, però jo crec que és superimportant que les figures adultes que acompanyen aquest creixement des d'una posició molt antiga o retrògrada o des d'una posició supermoderna sàpiguen fer un acompanyament correcte. I principalment és el tema de saber posar el límit. Jo trobo que, per exemple, aquí es tractava de fer bé, però de vegades no fem les coses millor perquè no sabem. Però jo crec que aquest pare mostra una incomoditat, però no ha posat paraules amb aquesta incomoditat, no ha posat el límit, aquesta paraula que actualment ha estat prohibida en la nostra educació més moderna, no? Però és que el límit, se li digui límit o d'una altra manera, és necessari. I de vegades cal posar paraules a situacions quan més delicades, especialment. Jo crec que sí que aquest acompanyament ha faltat, per exemple, per part d'una figura adulta i manifestar que, per exemple, que aquesta exploració és supercorrecta, però s'ha de fer en solitari, en intimitat, i que en el moment en què sigui més adulta la podrà compartir amb qui vulgui. Perquè si no, d'alguna manera, si això no s'acompanya correctament, pot desembocar, doncs, sí, per bandes més artístiques, més etc., no? Però al final som referents també de societat. Igual que quan, per exemple, la nena es masturbava sobre la cama d'una persona de l'entorn proper, no? Això passa també amb les nenes a les cadires al col·le. I normalment està relacionat no tant amb un impuls sexual, sinó amb una manera de treure un neguit, un estrès, més que no només l'exploració sexual. És delicat, jo crec que precisament pel fet de ser tabú i no saber-ho tractar, ens pot portar molts problemes com a adults també. Jo vaig llegir un llibre que recomano a tothom. Perdona, hauríem de... Sí, sense més lluny. 50 pàgines de classe sexual bestial. O sigui, som sexuals i tenim plaer sexual des que som fetus al cos de la mare. I que ha de ser un tema que es tracti amb... perquè tots volem ser feliços i la sexualitat és la part més important pràcticament de la nostra vida. Molt bé. Jo volia, matitzant, és veritat que el personatge que interpreta l'Àlex jo crec que ja és conscient de tot això. El problema és com actuo davant de totes aquestes... Una mica el que reivindica al final la pel·lícula és que per crear persones petites que visquin una sexualitat sana, que es converteixin en persones adultes que visquin una sexualitat sana, és important parlar de l'educació sexual i perquè les persones petites no estan soles, estan acompanyades de les persones grans que formen part de la seva vida. Llavors és com una mica el que reivindica la pel·lícula és posar paraules, posar noms i sobretot posar educació en tots aquests temes perquè la sexualitat infantil és un tema que existeix, el despertar adolescent existeix, les persones podem tenir una sexualitat i són molt diverses i una mica criatura el que pretén, l'ambició que teníem és com de voler posar nom a totes aquestes coses i entendre com a societat que per obviar-les l'únic que estem fent és castrar-les i que una sexualitat castrada no és una sexualitat sana. Llavors, criatura planteja totes aquestes coses i entorn al que tu dius i també el que comentaves tu, d'alguna manera per nosaltres era important fer aquesta pel·lícula per parlar de totes aquestes coses i sobretot per això, per reivindicar-nos com a adults que volem pensar en aquestes coses i que volem aprendre sobre aquestes coses perquè acompanyarem a persones petites i perquè potser quan nosaltres érem petits no se'ns va saber acompanyar bé.
Llavors, o potser sí que se'ns va acompanyar bé, però potser no. Llavors, d'aquí una mica també és la nostra voluntat de fer creatura. Bueno, Àlex, Ariana, agrair-vos moltíssim, no només que hagueu vingut avui i que ens hagueu explicat les vostres experiències, sinó que hagueu fet aquesta pel·lícula meravellosa. Agrair-vos la vostra assistència. Recordeu que podeu votar la vostra preferència ara, deixar el paper a la urna, i us emplacem a venir demà a totes les diferents activitats que tenim al llarg del dia i també el diumenge al matí. Moltíssimes gràcies i bona nit. Gràcies, bona nit.